Bon dia, nins i nines. Què tal? Mireu, avui mos toca fer un llançador. És senzill, Si en feim dos, encara millor, perquè podrem jugar amb els nostres companys, amb els nostres germans, amb els nostres pares. Necessitam una garrafa, un globus, una tisona i un cútex per cada llançador. Val? Com veus, no és un material molt sofisticat, però en el cúter hem d'anar verd, no? En el cúter li llevam l'etiqueta. Si voleu fer les tisores també val, encara millor i tot per baix, d'acord? Després, això sí, vos ha d'ajudar un adult importantíssim. Hem de tallar la garrafa. Ara manco per la meitat, un poc menys. La part de la botella, la part d'estap, ha de quedar un poc més petita que el que després tirarem, la resta. Val? Com veus, ben tallat, no? Després, tot el sobrant també l'hem de llevar. El que és la candela, l'estap, sansa de la garrafa, això no mos serveix per res, per tant ho llevam. El darrer, sansa de la garrafa, quasi millor que ho fareu amb unes tisores, així evitant perills. Molt bé. Pum, i bat. Són un poc dures, les sanses. Després, només mos queda el darrer, posar-li un globus que mos servirà per impulsar allò que vulguem llançar cap a fora del llançador. L'hem de tallar un trosset de la part de baix del globus i després, una vegada tallat, el que hem de fer és un nus. Si el sabeu fer, fantàstic. Si no, demaneu als papàs o a la mamà, que segur que vos ajuda, i el feis. Molt bé. I ja està. Aquest tros de globus l'hem de posar a lo que és la boca de la garrafa. I ja estarà. Estarà acabat. Mireu, senzill. Pam. Jo abans n'havia fet un altre. Veus? En tinc dos i me serviran per poder jugar, per exemple, en la meva filla. Vos farem un parell de demostracions, la Mariona i jo, no? Mireu. Nosaltres hem utilitzat una pilota de tenis taula, però podeu utilitzar pompons, una pilota per espant, el que vulgueu. I mireu, un se posa una banda del passadís i l'altre l'altra. Llançam i també agafam. Mos serveix per les dues coses. Au, a l'altre vos toca,